I si els preguntaren per l'aplicació per a mòbil de l'Ajuntament de Benaguasil? Adivinen quina seria la seva resposta? No, no tenia ni idea que havia de ser l'aplicació. No, jo no sabia res. Bueno, doncs m'acaba d'entregar. Sí, perquè tinc una filla que se fica molt a buscar coses. Bé, segurament aquestes serien algunes de les seues possibles respostes. I és que l'Ajuntament ha llançat una aplicació mòbil on els benaguasilers podran consultar informació referent a l'Ajuntament en qualsevol moment. Home, de lo que sigui informació sempre és bona, no? I més saber coses del poble, que pareix que s'estiga espavilant totes un poquet i tindré més informació sempre és bo. A mi molt bé, per lo menos informen. Podem enterar-se de totes les coses, o la majoria de les coses que puguen l'Ajuntament fer. La veritat és que me pareix molt bé perquè t'enteres de totes les coses que el poble, que l'Ajuntament fa pel poble, i també pots estar en contacte directe en el teu ajuntament, que al fi i al cap està per ajudar-te i per coses, per estar al servici de nosaltres. O sigui que molt bé, em pareix perfecte. L'aplicació està dividida principalment en seccions. En cada una d'estes podrem veure un tipus d'informació diferent, com els bandos, per si no hem pogut escoltar-los a temps, notícies d'última hora, esports, on podrem veure informació i fins i tot reservar pistes. Altres de les seccions són com les de les ordenances municipals, perfil del contratant i tabló de dictes on podrem consultar tota la informació completa al respecte. Pues molt bé, si per poder enterar-se de les coses, pues me pareix molt bé, perquè a viatges els bandos no sentim bé i per lo menos. Tot el que sigui informació del poble, bé, molt bé. Està molt bé, molt bé. A més, prou accessible per a tota la gent. Està molt bé. Sí, lo dels bandos està bé i no sé, la veritat és que no m'ha donat temps a veure molt més, però lo dels bandos està bé, per el tema dels apellidos i tal, i la gent que vol mirar a veure si algú ha faltat, sí, està molt bé. Amb esta iniciativa, l'Ajuntament pretén que la comunicació entre Ajuntament i ciutadà siga més propera i fluida, a més de que el ciutadà podrà estar al corrent de tot el que ocorre a Benaguasil. Un pas molt important cap a l'aprofitament de les noves tecnologies per ajudar als ciutadans de Benaguasil.